Ara sí. Bon dia. Iniciem aquesta sessió informativa sobre els ajuts de l'Ajuntament de Granollers. Evidentment no són tots, són aquells ajuts que estan relacionats amb l'autoocupació de persones emprenedores, amb la línia de reempresa. N'hi ha una molt especial que ha sortit ara, que és la del Covid, que aquesta no és extraordinària per el que ens ha passat, i la de l'autoocupació de persones aturades. Llavors, una miqueta de la sessió aquesta la plantejarem que cada persona, avui explicarem aquestes línies, serem la Lourdes Godoy, que explicarà la de la contractació de treballadors, en Xavi Lamar, que explicarà la de les línies d'ajut de reempresa i d'autoocupació, tot i que els referents, després, si teniu dubtes o consultes, en aquest cas, les de reempresa i les d'autoocupació, en principi, seria l'Ester Rosselló qui ho porta. I jo us explicaré la línia d'aquesta extraordinària del Covid-19, que esperem que tenir bastantes sol·licituds, i potser és una miqueta la que cal explicar i la que ha generat una mica més de dubtes de cara a les persones que ho volen demanar. Plantegem aquesta sessió inicialment dient-vos on podeu trobar tota la informació, és a dir, totes les ajudes tenen unes bases que cal llegir-les detalladament i cal veure una mica quines especificitats tenen i què és el que es demana. Llavors, us he compartit la pantalla de l'Ajuntament de Granollers, que seria a l'inici d'on podem començar a buscar la informació. Ens n'anem a Ajuntament, de l'Ajuntament ens n'anem a subvencions i ajuts. Hi ha una manera així bastant ràpida per trobar les línies d'ajuts que nosaltres convoquem, perquè aquí estan totes les de l'Ajuntament, i és que si seleccioneu un tema i posem promoció econòmica, que és el nostre servei, el de Granollers Mercat, cliquem aquí i li diem cercar. I no me'l cerca. Fantàstic. Cercar. Posaré una miqueta. Ara. D'acord. Aquí només ara ens sortiran les que hi ha a les ajudes i les subvencions del Departament de Promoció Econòmica de l'Ajuntament. Llavors, anem a la que us explicaré jo ara, que és les de subvencions del treballador autònom afectat per l'estat d'alarma, la que va començar el mes de març. Cliqueu aquí. Va una mica lent i se'ns desplegarà el resum del que és l'ajut. Aquest ajut no us el llegiré ara de pe a pa, però en principi aquest ajut va adreçat a totes aquelles persones autònomes, tant persona física com un autònom d'una empresa, d'una SL, una cooperativa, etc., que sigui l'administrador de l'empresa. Sempre i quan acrediti que és autònom, també la pot sol·licitar. D'acord? Aquesta és una de les preguntes que a vegades ens heu fet. Llavors, quins són els requisits que es demanen? Per una banda, evidentment, ser autònom i haver demanat al llarg del mes de març a la vostra mútua el que seria la prestació extraordinària que va haver-hi a través del Covid. Aquest és el primer requisit. Llavors, hi ha altres requisits que també, evidentment, es demanen, com, per exemple, no tenir deutes amb l'Ajuntament de Granollers. Això vosaltres no ens heu d'acreditar, sinó que nosaltres ho comprovem. D'acord? Ser titular o cotitular d'un compte bancari. Un dels documents, ja veureu, que revisarem, és que heu de presentar o bé un full de dades bancàries, que hi ha un model, o bé un certificat del banc, en el que diu que el compte on voleu que us ingressin aquella subvenció, vosaltres sou titulars. Hi ha de posar el número de compte, etc. Sobretot hi ha de posar la signatura del banc, perquè si no a vegades no ens serveix. L'altre requisit que és imprescindible i un dels importants és que estiguis empadronat a Granollers abans del 14 de març del 2020. D'acord? Ens han preguntat, jo tinc el negoci... No, jo estic empadronat en un altre municipi que no sigui Granollers, però tinc el negoci a Granollers.
doncs aquestes persones, malauradament, per lo que es va decidir, els que es posa a les bases, no poden sol·licitar aquest ajut, encara que tinguin un negoci a Granollers, han d'estar empadronats. La verificació de que s'està empadronat o no també ho fem nosaltres des de l'Ajuntament, no cal que vosaltres ens acrediteu res. I tal com us he dit abans, haver estat beneficiari de la prestació extraordinària per cessament d'activitat. Aquest apartat també ha portat algunes consultes, i és que en principi es va iniciar el mes de març i el mes de juny va haver-hi la possibilitat que poguéssiu demanar com una pròrroga, per dir-ho d'alguna manera, perquè encara no els guanys o encara la facturació no era l'adequada i podíeu seguir cobrant la prestació per cessament d'activitat fins al mes de setembre. Sembla que s'acaba el 30 de setembre. No és inconvenient això perquè pugueu sol·licitar l'ajut. Evidentment, el que no hi ho posa a les bases, el que no s'adonarà són aquelles persones que han tancat definitivament l'activitat. Però si esteu cobrant la prestació perquè va haver-hi aquesta possibilitat, no passa res, d'acord? Aquesta acreditació us ho faran la mútua que teniu vosaltres, d'acord? Us han de fer un model que tenim penjat de certificat i l'heu de demanar, sí? Després, al final d'aquesta ajuda, si teniu algun dubte, obrirem un torn de paraules. Llavors, quin és l'import de la subvenció? L'import de la subvenció serà a partir de 250 euros per persona beneficiària fins a 1.000 euros, que és el màxim que pot percebre una persona. D'acord? Evidentment que em preguntareu, de què depèn que cobrin 250 a 1.000? Doncs del nombre de subvencions presentades o de sol·licituds de subvencions presentades. Sí? I en principi serien els requisits principals que té aquest ajut. Llavors, aquí una mica teniu la descripció. Això sí, s'acaba el 30 de setembre, totes les ajudes que avui presentem, el termini de presentació de sol·licituds és el 30 de setembre. Us podeu descarregar les bases, que les teniu aquí, en català i en castellà, d'acord? I a partir d'aquí comencem a tramitar o veure quins són els documents que necessiteu per tramitar aquest ajut. Si teniu signatura electrònica, és ideal que ho feu a través d'aquí, de la seu electrònica, d'acord? Si no, ho heu de presentar a través de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, de l'OAC de Granollers, en paper, però tal com estan donant hores i per tot això del Covid, es dona cita prèvia. Llavors, una mica pregunteu i feu una miqueta de temps si ho feu en paper i presencialment. D'acord? Anem a veure. Aquí el que seria, cliquem la sol·licitud. Aquí molt bé. Torna a haver-hi un resum del que és l'ajut i els requisits necessaris i la documentació que heu de portar. D'acord? Aquí teniu tots els documents. Per una banda, el formulari de sol·licitud, que el teniu aquí sota. Sí? Aquest és important que l'ompliu, perquè a vegades quan es tramita telemàticament o electrònicament és com si se us generés aquest certificat, aquesta sol·licitud, però moltes vegades no ompliu, perquè hi ha un apartat que posa documents aportats i no es posa, i potser us ho haurem de requerir. Per tant, jo quasi recomano que si podeu adjuntar aquest full, millor que millor, sobretot els que ho tramiteu electrònicament. Certificat que acrediti la titularitat, ja ho hem comentat abans, la declaració responsable de reunir els requisits que demanem, que és un document base que el tenim, que ara l'obrirem, el certificat expedient per la Seguretat Social i en principi no cal presentar res més. Anem a veure el primer document. Penseu que el document de sol·licitud de subvenció serà igual a totes les línies. Llavors, depèn de la línia, haureu de clicar uns apartats o no. En aquest cas, dades de la sol·licitud. Tothom ens pregunta, el codi de la convocatòria. Aviam, aquí poseu la línia d'ajuts a la que voleu presentar-vos. En aquest cas seria la subvenció per a autònoms que hem demanat la prestació extraordinària. Sí? Regidoria o servei. Aquí hem de posar promoció econòmica.
Dades de la persona interessada? Doncs res, nom o raó social. El número de registre d'entitats no cal posar res. Domicili, el domicili vostre. Codi postal, localitat, telèfon, etc. I correu electrònic. Dades del representant. Què és això? El representant és si vosaltres delegueu amb algú que us faci, que us presenti tota aquesta documentació, li atorgueu com uns poders, per dir-ho d'alguna manera, aquí heu de posar aquestes dades del representant. Si ho presenteu vosaltres al vostre nom, no heu de posar res. Mitjans de notificació, normalment notificació electrònica, sobretot perquè la majoria ho presenteu electrònicament. És un correu electrònic, d'acord? Si teniu algun requeriment de documentació, ho rebreu electrònicament a la vostra adreça de correu electrònic que poseu. Actuació per la que es sol·licita la subvenció. Aquí també depèn de les línies. En aquest cas haureu de dir que he estat beneficiari de la subvenció, de la prestació extraordinària de l'atur a causa del Covid i que reuneixo els requisits necessaris per presentar aquesta sol·licitud. A veure, documentació adjunta. En el vostre cas, en el cas de les subvencions pel Covid, heu de mirar quins documents us demanem. Llavors, els documents que us demanem són si la persona que presenta la sol·licitud no ho fa telemàticament, sinó que ho fa físicament, és a dir, que en vas a l'OA que presentar-ho amb els documents, sempre s'ha de presentar la fotocòpia del DNI. Què més? En aquest cas, perquè això serveix per totes, un altre document que es demana i que l'heu de presentar és la declaració responsable sobre... No, perdó, aquest no és. És aquest? Ara, aquest no. Declaració responsable de reunir els requisits. Ara veurem quin és aquest document. I, en principi, el certificat d'estar al corrent de les obligacions tributàries, normalment, al final de la sol·licitud veureu que si no presenteu els certificats, conforme esteu al corrent d'Hisenda i Seguretat Social, podeu demanar accepto i vosaltres no heu de presentar res, sinó que ho comprovem nosaltres. Sí? I finalment, evidentment, dades bancàries, que serveix o el model normalitzat que teniu penjat o un certificat del banc. I per últim, aquí que tenim altra documentació, aquí heu de posar el certificat, es veu molt petit, és igual, el certificat de la mútua. D'acord? És ben fàcil, aquesta línia, en quant a documents a presentar. Observacions, aquí no cal que poseu res i accepto. I ja està. Sí? Aquest ja l'hem vist. Anem enrere. Ops, ara he sortit un segon. Anem a veure la declaració responsable, que és un dels documents que s'ha de posar, que s'ha d'entregar. Heu de posar el vostre nom, el vostre DNI, que actua en representació de, en principi, no? Si teniu una empresa i sou un administrador d'una SL, cooperativa, podeu posar, si voleu, aquí sota el nom de la vostra empresa. Declares, doncs això és una declaració, que no cal que presenteu res. No haver estat... Hi ha una sèrie de coses que no sé si cal llegir-les totes, us les llegiu en principi. I l'altre apartat que potser també us pot portar una mica de confusió és dir si heu demanat alguna altra línia d'ajut o subvenció per la mateixa activitat. Aquesta ajuda, penseu que no té cap mena d'incompatibilitat, és a dir, la podeu demanar encara que hagueu demanat una altra línia d'ajuts, almenys per part de l'Ajuntament de Granollers, d'acord? Si n'heu demanat alguna altra línia, si voleu la podeu posar aquí, però aquí no t'eximeix d'haver-ne demanat una altra, a la Generalitat o al Ministeri, si es donés el cas. A l'apartat 3 diu, es compromet a comunicar a l'Ajuntament de Granollers en el moment de la justificació, que la justificació serà un cop tinguem
presentades totes les sol·licituds. En aquest cas no haureu de presentar vosaltres justificació, però bueno, és un apartat normalitzat. Sí que el procediment serà fins al 30 de setembre rebrem les sol·licituds, comprovarem que no hi hagin deutes amb l'Ajuntament, tots aquests requisits i que estigueu empadronats, comprovarem la documentació, que no us falti res del que és necessari presentar i un cop estigui tot revisat, després la comissió de valoració determinarà si és tot correcte o no és tot correcte i a partir d'aquí ja començaran els tràmits administratius per fer-vos l'abonament. Primer us enviaran una carta dient que accepten la subvenció, que l'heu d'acceptar vosaltres, que us l'han atorgat i l'heu d'acceptar, i llavors us l'ingressaran. I en aquest cas no heu de justificar res. Si està tot ok, us farà l'ingrés. Terminis 2 o 3 mesos, això encara no us podem dir res perquè tot dependrà del nombre de requeriments que us haguem de fer, és a dir, de les persones que els hi falti alguna documentació. Si pots, intentem presentar-ho tot bé. Si teniu algun dubte, ens ho pregunteu abans d'entrar-ho, perquè això no endarrereixi tot el procés. Sí que és veritat que en el moment que us fem el requeriment només teniu 3 dies per presentar la documentació i això ho posa a les bases, és important. I en principi ja està, poseu la data i anem a veure l'altre document, que és la fitxa de dades bancàries. Aquest és un model normalitzat que s'ha de presentar a Tresoreria de la Seguretat Social. Heu de posar les vostres dades aquí, nom del creditor, les dades de l'entitat bancària, amb el número de compte vostre i, sobretot, firma del representant de l'entitat bancària, el nom, el càrrec, i aquí ha de signar i ha de posar el segell de l'entitat bancària. Aquest document es pot substituir amb un certificat que us emeti el banc o la caixa. I ja anem per al darrer, que aquí hem penjat un model de certificat, si us ho demanen les mútues, un model de certificat de la mútua. Ara l'haig de descarregar. Llavors, la mútua el que ha de fer és adaptar aproximadament, adaptar el que posa aquí amb els seus logos i ha de posar que fulanito de tal ha estat beneficiari per a l'estat d'alarma del Covid-19. Aquest és el model que serveix, aquest o un similar que faci la mútua, no té per què seguir això. El que no serveix i el que moltes persones ens heu presentat és la notificació que us en va enviar la mútua aproximadament al mes de març o quan veu demanar la prestació extraordinària, que normalment sol ser un correu electrònic de la mútua, que provisionalment us havien aprovat aquesta prestació. Aquest document no serveix, ha de ser un certificat de la mútua. Un model que la mútua digui que la veu sol·licitar, d'acord? I que a data d'avui no consta com a presentada aquesta entitat la sol·licitud de prestació d'activitat ordinària. A veure, això què vol dir? No vol dir que demaneu la pròrroga, vol dir que no heu tancat. És a dir, si jo soc un autònom i estic cotitzant per l'atur i tanco la meva activitat o deixo de l'activitat, la finalitzo, tinc dret a cobrar una prestació. En aquest cas, el que vol dir és que aquesta prestació no és perquè he tancat, sinó perquè he demanat la pròrroga, que potser ho podríem explicar aquí, fins al 30 de setembre. Segellat per la mútua i, en principi, aquests serien els documents que hauríeu de presentar per presentar-vos aquesta sol·licitud. Llavors, també important, és a dir, si teniu el certificat digital, la signatura electrònica, heu de clicar aquí a tramitar. I aquí és on es farà tot el tràmit de la vostra sol·licitud. Si ho feu presencialment, és a l'oficina d'atenció al ciutadà, aquí teniu l'horari, i en principi, normalment, em sembla que han de sol·licitar, com veieu aquí, cita prèvia, per presentar la documentació presencialment, en paper. I, en principi, seria aquests, a grans trets, el que seria la subvenció per al treballador autònom afectat per l'estat d'alarma.
Jo, si teniu algun dubte o alguna consulta, i obrim en tot cas el torn de paraules. No sé, Núria, o aixequeu la mà. Ara obro. Reinicio àudio. Si teniu apagats els vostres àudios, encegeu-los si voleu participar. Alguna pregunta? Bé, en tot cas, si no teniu ara consultes, doncs més endavant. També sí que és veritat, després us passarem un correu electrònic en el que si voleu fer-nos qualsevol consulta, doncs, o bé trucant a la Masió, o quasi millor per correu electrònic, el d'emprenedoria@granollers.cat. Des del xat, Núria, ens estan dient que ho han entès tot, que està tot correcte. Perfecte, molt bé. Doncs res, teniu aquest correu i si teniu algun dubte d'aquesta línia o qualsevol altra de les línies ens ho podeu enviar aquí. Jo ja quasi cedeixo la paraula al Xavi. Xavi, sí? Vale. Deixo de compartir, Xavi? Vale, doncs bon dia a tots. Soc el Xavi Lamarca, que veig que em sembla que ens devem conèixer quasi tots. Jo us explicaré les línies d'autoocupació i de reempresa. Aquestes línies les porta l'Ester, és a dir, el referent seria l'Ester Rosselló, però us les explicaré jo. Em sembla que ens demana la Fina si podem repetir el correu. Sí, què posem? El d'emprenedoria GM? I el d'empresa. Empresa GM. Jo mentre vaig seguint. Com us deia, us explicaré les línies d'autoocupació i de reempresa, que aquestes línies s'estan fent des de fa diversos anys, des de l'Ajuntament. No tenen res a veure amb el Covid. Són línies que són de la casa, per dir-ho d'alguna manera, són de l'Ajuntament i que les fem cada any. Un és per la creació del lloc de treball, és a dir, per la creació d'una empresa, i l'altre és per si has adquirit aquesta empresa a través del programa Reempresa. Alguns de vosaltres ja les heu demanat. Si no me equivoco, Eva, vosotros la pedisteis. Alguna de las líneas. Un poco vamos a repetir, es decir, voy a explicar cómo se piden este año. Em poso a compartir pantalla. La veieu ja? No. Encara no. Està en negre o no? No. No? Espera, ara. No. Ara sí. Ara. Sí, està carregant. Perfecte. Veieu ja? Estic a seu electrònica. Ho veieu? Sí, Xavi. Sí? No, seu... A partir del mateix... Xavi, estàs a l'Ajuntament, no a la seu, A la pàgina on surten el llistat de tots els ajuts, correcte? Sí, no? S'està carregant. No encara. No se t'ha carregat. No es carrega la pàgina? No. No. Espera, que no sé què passa. Ara. Ara? Ara tens el Word, Ara ja tinc la pàgina, no? No sé per què, espera un moment. Surto i tornem-hi, vale? Val. Si no, si vols... Ara. Correcte? Ara sí. Genial. Estic a la seu electrònica. Veieu tots ja la seu electrònica? Sí. Sí? Me'n vaig a la subvenció per l'autoocupació. Dintre de la llista ens anem a subvenció a l'autoocupació de persones desocupades per la creació
d'activitat empresarial a la convocatòria 2020. Entrem aquí dintre. Perdoneu que tinc la connexió una miqueta així, ara. El mateix, hi ha una petita fitxa descriptiva de la finalitat, persones beneficiàries, quantia, termini, Una miqueta les persones beneficiàries són persones que estiguessin desocupades abans de crear l'empresa, és a dir, si us heu donat d'alta d'autònom, entre el termini de l'1 d'octubre de l'any passat, del 2019, i serà fins al 30 de setembre d'aquest any. Correcte? Persones autònomes, sí? Que estessin desocupades, que estessin inscrites a l'atur o no estessin treballant. Que estiguin empadronades a Granollers, és a dir, heu d'estar empadronats a Granollers, o que el domicili de l'activitat empresarial, és a dir, que el negoci estigui ubicat a Granollers. Podeu ser de Parets i tenir el negoci a Granollers, o podeu ser de Granollers i tenir el negoci a Lliçà. M'enteneu? Sí? Correcte. No haver percebut aquesta subvenció en els anys anteriors, és a dir, els que ja l'heu demanat no la podeu tornar a demanar. Mantenir l'empadronament mínim fins que se us atorgui la subvenció. Compteu un any mínim, ben bé. I ja està, i mantenir això, la justificació, tant l'empadronament com el domicili de l'activitat empresarial. Anem en el resum, requisits i documentació. Ens anem a baix a continguts relacionats i cliqueu a sol·licitud, que aquí se'ns obre l'altra fitxa de resum, amb tota la documentació que necessitarem. La descripció i qui ho pot sol·licitar ja ho hem explicat. Els requisits, no tenir deutes amb l'Ajuntament, disposar d'una adreça de correu electrònic i ser titular d'un compte bancari on poder ingressar aquests diners. Aquests diners que si rebeu la subvenció, si us l'aproven, us pagaran. Requisits específics. Com dèiem abans, que estigueu desocupats abans de començar el negoci, que l'activitat s'hagi donat d'alta a partir de l'1 d'octubre del 2019, estar empadronats a Granollers o que el domicili estigui a Granollers, no haver percebut aquesta ajuda en els últims. No se sent ara, Xavi, no se sent. De setembre. Se'm sent? T'has quedat congelat una estona. Ara sí. Vale. Em aneu seguint, no, per això? Si pots dir el que has dit 3 minuts abans, perquè s'ha quedat congelat un momentet. Vale, estàvem en els requisits específics. Sí. Vale? Una miqueta el que hem dit abans, que estigueu desocupats abans d'iniciar l'activitat econòmica, és a dir, que no estéssiu... Això el que vol dir és que no estéssiu treballant abans de començar el negoci, per dir-ho d'alguna manera, que no hi ha hagut una pausa. Vale? Aviam, si m'explico bé, que no m'estic explicant bé. Si esteu treballant i inicieu un negoci, esteu treballant per compte aliè en una empresa i inicieu un negoci, no la podeu demanar. Teniu que haver plegat de la feina, és a dir, estar en situació de desocupació a l'hora d'iniciar el negoci. Se m'entén? Sí? Vale. Després, que l'activitat econòmica s'hagi donat d'alta a partir de l'1 d'octubre del 2019 fins al 30 de setembre d'aquest any, que és el període de sol·licitud. Estar empadronat a Granollers o que el negoci estigui domiciliat a Granollers, no haver percebut aquesta subvenció en els anys anteriors i mantenir aquest empadronament de la persona o el domicili de l'activitat empresarial a Granollers fins a la data de la justificació, que serà més d'un any. Seran uns 15 mesos a 16 mesos. El termini ja el teniu aquí, fins al 30 de setembre. I començaríem amb la documentació a aportar. Hi ha alguna d'aquesta documentació que es repeteix amb el que ha dit la Núria. El full de sol·licitud serà el mateix, que el tindrem aquí a baix. Aquest full de sol·licitud, ara quan se m'obri veureu que és exactament el mateix que ha explicat la Núria. Aviam si s'obre. El que dèiem, a codi de la convocatòria, poseu el títol de la línia, que serà autoocupació.
i regidoria servei, doncs, heu de posar promoció econòmica. Les dades de la persona que demana, si teniu representat les dades de representant, si no, no cal compliu. Els mitjans de notificació, si voleu que us notifiquin per notificació electrònica o paper, que només en paper serien les persones físiques, els autònoms. Actuació per la qual es sol·licita la subvenció. Aquí seria la línia que voleu demanar, el negoci que heu fet, el per què. I la documentació que adjunteu. En aquest cas, com veureu, s'haurà d'adjuntar la memòria de l'activitat, el pressupost. Què més? De documentació acreditativa, el DNI, si sou una persona física, i en cas de persones jurídiques, doncs hauríeu d'acreditar el NIF de l'empresa i els estatuts. Les declaracions responsables que ens demanin, el certificat d'estar al corrent, el mateix que ha dit la Núria, si ja signeu aquesta sol·licitud, en principi ja n'hi haurà prou. No, aquest no. Sí, aquest sí. La declaració responsable sobre obligacions tributàries i seguretat social és amb aquest que estem parlant. No, Núria? Sí, a veure, aquest és un que en principi hem d'acabar d'esbrinar si és necessari o no és necessari. Més que res perquè... Són aquests dos, el certificat i la declaració, Exacte. L'altre, en tot cas, us enviarem un correu perquè ho volem acabar de consultar, perquè en principi no la teníem, aquest document, i ja està penjat ara a la seu electrònica. Exacte. Després, les dades bancàries és el full de dades bancàries que heu vist abans, d'aquell que s'ha de portar al banc, on us han de signar i segellar. Un cop poseu el vostre número de compte, també l'heu de signar vosaltres. I l'altra documentació específica, doncs, aquí hauríeu de posar l'alta censal, és a dir, l'alta hisenda i l'alta la seguretat social. També, si hi ha algun document acreditatiu que estéssiu en desocupació abans de crear el negoci, estaria bé tenir-lo. Per exemple, si esteu inscrits a l'INEM. Observacions si n'hi ha, acceptar les condicions, el que dèieu d'estar al corrent de les obligacions tributàries, acceptar, signar i posar data. Aquest seria el primer. En cas de persones físiques, el DNI. En cas de persones jurídiques, com hem dit, l'acreditació del NIF. En cas de concórrer en representació, s'haurà d'aportar el corresponent document d'atorgament de poders. El 036. El certificat del compte bancari. La declaració de reunir tots els requisits. Tot això ho hem vist en aquest full de sol·licitud. I aquest certificat d'estar al corrent ho fareu a través de l'accepto d'aquesta sol·licitud. Tot això seria la sol·licitud que hem parlat. Tot el que se us ha ensenyat ara mateix. Amb la documentació específica, la memòria breu de l'activitat, que això es fa cada any, i la relació detallada i quantificada de les despeses en concepte de constitució, inici i manteniment. Això d'aquí, teniu aquí la memòria per l'activitat, teniu els documents ja normalitzats, és a dir, el guió del document, que ja veureu que és molt, molt senzill que s'ha d'omplir. És un petit document Word, la memòria, és una mínima memòria on expliqueu què és el que feu. Descripció de l'activitat o projecte. Codi de la convocatòria, el mateix, el que hem dit abans. Autoocupació, promoció econòmica, modalitat projecte, nom projecte, data d'inici, data final de projecte. Data final de projecte tampoc cal que poseu. I descripció de l'activitat seria el que feu. Si és una geladeria, si és un bar, si és un taller mecànic, si és disseny gràfic o el projecte que feu. Simplement és això. És tan fàcil com això. Els objectius o resultats que es pretenen aconseguir, és a dir, què voleu amb això? Doncs creació d'un lloc de treball que sigui estable per tu i després com projectes tu el negoci, és a dir, què penses que vols arribar a aquest negoci. Tampoc fa falta que feu una descripció super acurada. I signar i posar data. És molt, molt senzill.
Val? Aquest seria la memòria breu i l'altre seria el pressupost previst. Aquí heu de posar les despeses inicials i durant l'any. Penseu que si aquesta subvenció us pot arribar a pagar fins a 2.500 euros, com a mínim haureu de justificar que us en gasteu 5.000. De fet, no cal que poseu més valor de 6.000. Si us heu gastat més de 6.000 euros, no fa falta que poseu. La previsió de despeses, per exemple, aquí es posa, per exemple, si heu comprat maquinària, la maquinària, el telèfon, internet, despeses de gestoria, si teniu un lloguer, per exemple, el lloguer, si són 600 euros, heu de multiplicar 600 per 12, que serien 7.200, i posar-ho aquí. M'enteneu? És a dir, aquí, per exemple, posem lloguer i posem 600 euros, per 12 mesos. I aquí posem 7.200. Amb això ja en tindríem prou per justificar. Per què? Perquè ja supera l'import que demanem, que són 6.000 euros. Sí? Xavi, també les despeses de llicències d'activitats d'apertura, d'enginyeria i tot això també. Tot el que fa referència al negoci, és a dir, tot el que us gasteu absolutament amb el negoci des d'un inici, que poden ser les llicències, la gestoria, la compra de maquinària, un traspàs també us podria entrar. Tot això ho podeu posar aquí. Ja us dic, si teniu un import molt alt, tampoc fa falta que poseu molta cosa. Si, per exemple, pagueu un traspàs de 12.000 euros, poseu el traspàs 12.000 i ja n'hi ha prou. Si veieu que no arribeu, per exemple, a una persona que fa disseny gràfic, que treballa des de casa, que no té una quantitat de despeses gran, perquè, per exemple, l'ordinador i els programes informàtics, els softwares que els podríeu posar, ja els tenia. Què tindrà aquesta persona de despeses? Doncs els 60 euros de la tarifa plana d'autònom, que 60 per 12 són 720, i les despeses que hi vulgui posar. Doncs la connexió a internet, despeses en publicitat, per exemple, podríeu posar, la gestoria, totes aquestes coses s'haurien d'anar posant aquí. Telèfon, no? Sí? El telèfon, no, també? Representa? El telèfon també. Si, per exemple, teniu una tarifa de 50 euros, doncs poseu 50 per 12 i això serien 600 euros a l'any. Tot això ho hauríeu d'anar posant aquí. Poses, per exemple, telèfon i fas això, doncs 50 per 12 i això serien 600 euros. I se't va sumant automàticament aquí. Sí? Correcte? Veieu com es fa? Entenc que sí, si no en dieu res. Aquest seria la memòria d'activitat i el pressupost, que són els més complicats. La fitxa de dades bancària ja l'ha obert la Núria abans. És el mateix exactament. És un document per portar al banc que us l'han de signar i segellar i després el signeu vosaltres. És el vostre NIF, les vostres dades, les dades de l'entitat bancària, les firmes del creditor, que seríeu vosaltres, i això, complementar per l'entitat bancària, el segell del banc i la signatura de la persona del banc que us faci aquest document. Si torneu una miqueta dalt a documentació, un informe de vida laboral, que el podeu demanar a la tresoreria,